Visitants nocturns amb Xavier Soler. Bona nit, visitants. Tenim un repte per tu. Visitants nocturns amb Xavier Soler. Visitants nocturns televisió constarà de quatre parts. La primera part estarà dedicada a la ufologia actual, a temes ovni actuals. La segona estarà dedicada a temes ovni històrics. La tercera, a grans pífies ufològiques. I la quarta, depèn de tu. Perquè a Visitants Nocturns tenim un repte per tu. Sí, per tu, que ens estàs veient. Tu has tingut alguna experiència ovni? Sí? Doncs fes una cosa. Agafa el teu telèfon mòbil, la teva càmera, el teu trípode, el teu pare, la teva mare, el teu germà, el teu cosí, el teu fill, el teu amic, qui vulguis. O posa simplement una tablet recolzada en una paret i amb la càmera inversa. Seu davant, apreta el clic de gravar i explica la teva experiència. Però, sisplau, primer pren-te uns minuts per recordar l'experiència, perquè no et quedi res al calaix, perquè després quan hagis fet el vídeo penses, ostres, que no he dit allò. Què passa? Ho dic jo. I un cop ho hagis fet, ens ho envies. Visitants nocturns tv@gmail.com. Si no, cap el... com a arxiu amb l'email, sempre ho pots enviar per WeTransfer, que això permet que hi posis arxius pesants i pesants i llargs i llargs i llargs. Et pots allargar tant com vulguis, no et dono un temps. Pot durar un minut o mitja hora, tu mateix. Pot ser un vídeo així en plan casolà, improvisat, o pot ser un vídeo molt elaborat. Pots sortir només tu al vídeo, o si vols pots anar al lloc dels fets i dir, mira, aquí va ser i va venir per allà. Fes-lo com et doni la gana, però fes-ho. T'atreviràs?